Ves, deixem el bitcoin fals aquest, és que no existeixen, si qualcú ve i vols veure aquesta presa de pèl, no existeixen, és una moneda virtual. Si existeix, existeix electrònicament, és un token no fungible. Per comprar-ne normalment hem de fer servir el mòbil, un ordenador, un caixer específic de criptomonedes. Les més conegudes són Bitcoin, Ether, malament n'hi ha diferents marques i a tota hora se'n creen de noves, que també això haurien de saber, però què puc pagar amb una criptomoneda? Diuen que ara un Bitcoin va per d'haver 50.000 euros, no ho sé. La puc canviar per euros? Me'n puc anar al banc? Hola, te faig una transferència. Com puc evitar caure en una estafa si no sé com funciona? Perquè, francament, jo te dic, no me fiï de lo que escolt, no me crec res, i de lo que veig només la meitat. Imagina't una cosa que no veig. Cristina Borrallo, de Sofín, benvinguda. Bon dia. Què vol dir que sigui virtual, és Bitcoin? Perquè això, a mi d'entrada, això ja me sona de presa de pèl, però hi ha molta gent que està invertint. Sí, doncs el Bitcoin no deixa de ser un criptoactiu més, de la modalitat que tenim, i és un actiu digital especulatiu i d'altíssim risc. Això és el primer. La persona que vulgui o estigui interessada en això... Alerta. Alerta. D'acord. La pregunta a la persona que està interessada en això, que se li ha de fer, és: estàs disposat a perdre absolutament tot? Si la resposta és sí, doncs, bueno, pots provar de ficar-te a qualque plataforma digital, que les hi ha, les més famoses són les de, per exemple, Coinbase o Binance, que són plataformes digitals que el que fan és compra-venta d'aquests actius. Però la primera pregunta que la persona s'ha de fer és: estic disposat a perdre-ho tot? Perquè si és així, pots provar-ho. Però, clar, no és un producte adequat per a un consumidor que vol estalviar o especular una miqueta en el mercat. No és adequat. I com podem aconseguir-ho? Seria a través d'aquestes pàgines web? O sigui, la manera d'entrar, de començar a formar part del joc, només seria a nivell virtual. Sí, està tot digitalitzat. Tot digital. Això és un fake, efectivament aquesta monedeta no existeix, és absolutament digital. La persona que pugui estar interessada en això, s'han obert plataformes, que són plataformes que estan habilitades precisament per la compra-venta d'aquests actius, i el que has de fer és anar en aquestes plataformes i mirar aquest producte com està. Tot se fa de manera digitalitzada, no hi ha interacció humana, és a dir, no parlarem amb un humà, sinó que tot se farà virtualment. Tu mostres el teu DNI, la teva identificació de manera digital, i a partir d'aquí s'obri el procés de comercialització d'aquest producte. També hi ha traders, és a dir, persones que se dediquen a la compra-venta de diferents actius, que te poden, a la cartera, a la teva cartera, te poden ficar també cripto, però són poquets els que ho fan perquè, cap dels que jo conec, per lo menos, ho recomana. N'han de saber. Per exemple, estàvem economista, ell té bitcoins. Nosaltres vàrem fer la prova. Vàrem fer només... A veure com funciona per després opinar, no? Per poder opinar d'una manera... Quina conclusió vareu treure? Bé, vàrem provar, a més, a través de la plataforma Coinbase, vàrem ficar molt poquets barats per provar precisament com era tot això, no? Per poder després explicar-ho bé també a les persones. Sorpresivament, la veritat que ens va sorprendre moltíssim, perquè el que és el procés, tot digital, però molt ben fet. És a dir, no, en cap moment detectaves un perill, no, tot molt ben fet. Nosaltres vam ficar molt poc d'obers, i és cert que en el seu moment varen guanyar també bastant, perquè vàrem treure el moment. O sigui, se pot arribar a guanyar d'obers, també. Però sempre amb alerta, molta alerta, i pensar que pots perdre-ho tot. Pots perdre-ho tot, perquè aquí el més important que també hem de tenir present com a risc d'aquest producte és que no hi ha un mercat regulat darrere. És un producte que està fora de les autoritats financeres. No està regulat... No pots anar a reclamar ningú. No pots anar a reclamar cap banc central europeu perquè està fora de regulació, i per tant això, clar, és especulatiu, pot donar-se el cas de la manipulació, que és el que ha passat. I ara, a la fi, nosaltres hem escrit un llibre fa molt poquet justament damunt d'això, perquè ha sortit un reglament europeu, és el reglament MiCA, un reglament que entrarà ara a finals de 2026. Espanya s'ha adelantat un poquet i serà el desembre del 25 que ho ficarà la nostra normativa, però imagineu-vos, no hi ha llei que ho reguli fins ara. Per tant, clar, tot això s'ha de tenir molt present a l'hora d'adquirir-ho. I què puc comprar en criptomonedes?
ven i Sí. comercialitza el seu producte, me pot pagar en bitcoins. Sí, la veritat que sorprèn, perquè el Bitcoin en concret va sorgir el 2008, imagineu-vos, fa molt de temps. El 2017, 2008 va ser quan realment se va posar bastant en auge. Però sí que és veritat que ara ja estem amb una tendència, que per això Europa ho ha regulat, perquè ja s'està admetent com a mètode de pagament. No en les botigues o els comerços més tradicionals, com és lògic, però sí que en altres esferes s'està acceptant com a mètode de pagament. Per tant, aquí sí que Europa, que s'ha adelantat bastant a la resta dels altres països del món, sí que ha dit això ho hem de regular perquè el mercat ho està acceptant. És a dir, que el mercat que ho regula és el propi mercat, l'oferta i la demanda. O sigui, és legal. A veure, no estem parlant d'estafa, estem parlant d'un mètode d'inversió que te pot suposar unes pèrdues infinites. Infinites. Vale. Però sí que és legal, de fet existeix, de fet la gent inverteix, i sobretot si qualcú no té ni idea, que s'abstengui. No, que s'abstengui, per favor. O sigui, que perquè... si algú no vol perdre els seus dobbers i tal, que no ho faci. I existeix igual la sort del principiant, no? Com el tema de les apostes, que igual tu proves, te surt bé i és el començament, però que és una qüestió de sort, no? Com el Golpe o el Buscavidas són pel·lícules... Exacte. Sí, sempre acaben guanyant en el principi i després és una catàstrofe. Primer te'n deixen guanyar com una estafa piramidal, però també una cosa, si només vaig llegir que només hi ha 21 milions de bitcoins, no? Minats, que després un dia ja xerrarem d'aquesta mineria de criptomonedes, perquè ja és una cosa que encara no... Si només hi ha 21 milions de bitcoins en el món, com pot ser que oscil·li tant el seu preu? Perquè jo comprenc que varia el preu dels dobbers en funció de la impressió que faci d'euros el Banc Central Europeu o la Reserva Federal dels Estats Units. Per què un dia pot valer 50.000 euros i el l'endemà valer 100 euros un bitcoin? Qui ho determina en això? Si hi ha una xifra limitada i, per tant, ja se surt de la llei de l'oferta i la demanda. No ho entenc. Sí, precisament perquè com no hi ha una autoritat que ho respaldi i que ho controli, és el propi mercat el que marca la seva volatilitat. La confiança que li doni el mercat en aquest producte serà la que marqui la volatilitat d'aquest valor que tingui, en aquest cas el bitcoin, que va passar l'any 2017, per exemple, va haver-hi una pujada brutal. El qui tenia un bitcoin en aquell moment va pujar moltíssim, però després va caure. També les plataformes, qualcuna de les plataformes ha caigut, ha entrat en quiebra, va caure. Llavors, clar, imagineu-vos, persones que ho tenien tot, perquè tu a la plataforma tens un wallet, una cartera virtual, on tu tens els teus dobberets, no? Clar, si aquella plataforma cau, perquè el mercat no ho respalda, ho perds. Per tant, aquí entren en joc el propi risc del criptoactiu, més el risc que pot tenir la plataforma. I perdona, per desconeixement total i absolut, tu no te pots transferir aquest wallet en el teu compte bancari i deixar el wallet a zero i així tens el dobberet en el calaix. Sí, ho pots treure. És a dir, tu des del teu wallet, a la teva cartera digital, pots fer-te una transferència. Una transferència que és una petició, no se fa directament, tu el que fas és una petició en aquesta plataforma de que transfereixis els teus dobbers a un compte corrent d'un banc oficial. I triguen un dia, normalment triguen, jo la prova que vaig fer en el seu moment, van trigar unes 40 hores aproximadament i ja mos van fer l'ingrés i va ser tot perfecte i correcte. O sigui, tot el procés va estar bastant bé. O sigui que també que la persona que vulgui provar, que vagi a plataformes que siguin, perquè n'hi ha un poquet de tot, que se'n vagin a plataformes que siguin sèries i que estiguin respaldades pel mercat. No te va sortir malament l'experiència, Cristina? No mos va sortir malament, però sí que és cert que nosaltres no volíem especular i quan vam veure també que pujava un determinat import van dir ho traurem tot d'una. Hi ha gent que ho va deixar, després ho va perdre tot... O sigui, la teva experiència amb els bitcoins va ser per conèixer una feina de terreny, diguem, no? Sí, nosaltres vam fer feina de terreny total, per tal de poder després donar un bon consell i també xerrar amb coneixement de lo que estàvem parlant. Varen fer la prova, res amb però ha hagut drames en el món del bitcoin. Hi ha hagut molt de drames. En aquest moment el bitcoin, ara ho estic mirant, està a 54.617 euros, i multiplicat per 21 milions de bitcoins que hi ha al món, dona 1.263 milions de dòlars. Però, clar, és que, i si me'n vull desfer, què faig? T'ho banc i m'ho canvies per euros? I és fàcil donar-se de baixa, per exemple? Exacte, o és com telefònica, que és impossible donar-se de baixa. No, si la plataforma és sèria, la baixa és ràpida, si la plataforma és sèria. I te tornen els dobbers amb euros? I te tornen els teus dobbers, te'ls tornen una compte corrent que tu habilitis amb euros, en la teva moneda,
la que tu emplees en euros, i tot tornen. I, de fet, alerta també de cara a la tributació, perquè el rendiment que tu hagis pogut obtenir d'aquesta transferència, aquesta pujada, això tributa com a rendiment del capital mobiliari. Però si jo tenc un bitcoin i tenc 54.000 euros, que li dic a Hisenda per abril de l'any que ve? Tenc un bitcoin, com s'atributa això? Sí, quan tu tens el bitcoin no, però quan aquest bitcoin el treus i te'l dus a un compte corrent teu, en euros, aquest guany patrimonial l'has de comunicar. I com a inversió desgrava a la renda? No se comunica, de fet, ara no s'està comunicant perquè ara estem fora de regulació, però alerta, perquè el que vos dic, Espanya s'ha adelantat curiosament, perquè som un país que normalment sempre anem un poc a la cua, però en aquest cas s'ha adelantat bastant i van anunciar fa poquet que el desembre d'enguany ja volen implantar-lo. I el desembre l'any que ve que entri en vigor aquest reglament MiCA en el nostre ordenament jurídic. O sigui que aquí això donarà moltíssim a parlar i canviarà bastant l'escenari. Cristina, per acabar, des de Sofin heu tingut moltes consultes amb aquest motiu, amb els bitcoins, gent preocupada, gent que tal vegada volia denunciar el que li havia passat o si tal vegada no havia acabat bé aquesta situació. Heu tingut casos similars? Sí, hem tingut consultes, bastantes de consultes, i ja només de criptoactius, sinó de carteres que també havien acudit a persones de poca confiança en el mercat, traders de poca confiança, que havien fet paquets de productes diferents i al final va resultar que havien tingut pèrdues, inclús que s'havien quedat aquest dobbers. Aquí estan parlant de delictes d'estafa. Hi ha una sentència del Tribunal Suprem de l'any 2019 justament que també parla d'això, i el Suprem diu què és un bitcoin i també ho analitza, i en concret diu que és un actiu patrimonial immaterial, que no val efectes de responsabilitat civil. Per tant, per ara, molta cura, els que vulgui invertir en algo segur per descartat completament aquest producte i que cerqui altres alternatives. Mira, crec que és una bona conclusió, Sobretot si no tenim educació financera, si no sabem com funciona el món dels bitcoins, a abstenir-se, perquè si no pot acabar molt malament, tot i que, com diu una Cristina des d'Asofin, hi ha plataformes que són serioses per tal de començar amb aquesta pràctica. Cristina, moltíssimes gràcies per aquesta informació. A vosaltres, molt bon dia. Educació financera en directe, aquí, al dia 10:40, uns consells.